Hola, hola, què tal a tots i a totes? Com esteu? Avui ens trobem a la residència Esclat Marina. Amb l'acompanyament de la Tanit, tant el Cau com la Marta ens explicaran com fan servir la tecnologia per comunicar-se. Ara mateix estem a la residència Esclat Marina, a l'habitació del Shaozhen Cao, que és un noi que té discapacitat per dany adquirit. La seva comunicació, ell no pot parlar, no té parla per comunicar-se, aleshores utilitza un comunicador. La seva tablet és un comunicador dinàmic, un dispositiu electrònic que té sortida de veu. Aleshores tot allò que escriu se sent en veu alta. Sos. No, siempre sos argentino. Sí, soy argentino. Cau, lo primero que me gustaría saber es cómo estás. ¿Qué tal todo? ¿Cómo te levantaste hoy? Ve. Y... Bien. Bien. Tanit, sí. També explica-li una miqueta a la gent el procés que fa el Cau amb la seva tablet per parlar amb nosaltres, per comunicar-se amb nosaltres. Ell fa servir la mà esquerra normalment, a vegades també utilitza la mà dreta per accedir a la tablet, ho fa de forma directa. Molt bé. Aleshores tot allò que escriu se sent en veu alta quan ell li dona la tecla de parlar. També es va sentint cada lletra en veu alta perquè el telecnosi visual necessita aquest reforç auditiu per saber que tot allò que està picant és correcte. Si s'equivoca ho sent, si vol picar la M i se sent L, doncs pot esborrar i sap que s'ha equivocat i pot corregir i continuar escrivint. Clar, quan diem agnòsia visual estem parlant de que ell està mirant una cosa però no la reté. Exacte. Sí? I llavors treballa amb un còdic de colors que sí que ell, aquesta informació de colors sí que la reté. Exacte, sí. Ell els colors els discrimina perfectament, per tant té ordenat per fileres cada lletra. Ell sap que les vocals estan a la primera filera de color vermell. Després té de color blau la segona filera, de la B a la J, i així fins al final. Cada filera és d'un color diferent. Tienes en la pared un montón de carteles, de dibujos colgados. Escribile a la gente, si querés, de quiénes son estos carteles, porque vos y yo, en este caso, compartimos el fanatismo por los mismos dibujos, por la misma serie. Uy. F. A. Por ejemplo, soy muy fan de Dragon Ball. Él empezó viniendo al centro de día. Vale. Hace 7 años. Desde que mi madre falleció. ¿Cómo adquiriste la discapacidad? ¿Qué pasó? ¿Quieres contarlo? ¿Sí? ¿Yo? Vale. Fue un ahogo en el mar, en la playa. Y por anoxia, bueno, quedó lesiones en el cerebro. Os presento a mi fabulosa Marta Recubelis. Hola, em dic Marta Recovenis i tinc una malaltia. Jo era dissenyora gràfica. El 2006 vaig quedar sense parla. El 2011 va tenir el primer ictus. Se me paralitzar el canto dret. Menys mal que sóc esquerrana. He viatjat molt. Sé anglès, tinc nivell avançat. Quina és l'activitat que més t'agrada que fas o que feu al centre de dia? Veig moltes pel·lícules. En anglès. En anglès. En anglès. Ah, sí. Però i la teva pel·lícula preferida? Quina és la que més t'agrada? Los Inmortales. Los Inmortales. Los Inmortales? Sí. Sí. Té dificultat per articular els sons de la parla. Aleshores, ella té el comunicador per augmentar la seva comunicació que ella té de forma oral. No és fàcil, perquè ella també accedeix a moviments una mica poc controlats. Molt bé. Tot i que ho pot aconseguir. No té cap cobertor. De fet, té una tablet que és un Android. No, així com el Cau tenia un iPad, que és més costós econòmicament, la Marta pot accedir sense cobertor i amb una aplicació gratuïta que fa servir. Com es diu aquesta aplicació? Assistente de voz. Assistente de voz, perfecte, molt bé.